Viva Montpellier. Viva Montpellier. Montpellier, tenen tot. Marquen bé. Tenen classe. Saben cantar. Saben viure. Saben tot. Mequí, a Perpinyà, saps que són? Ho diuen així, eh? Aquí estan els d'aquí. Cap de Badell. Un cap de Baiana. Un cap de Baiana. Perpinyà sempre estava així i Perpinyà no vol res, res. Vivo Perpinyà. Ai, vivo a Montpellier, excuseu-me. Vivo a Montpellier. Jo m'estava vivint a Montpellier. I després de me casar aquí a Perpinyà. Ja 40 anys que s'han casat. Sí. Me ja per moments que de cop pensi al meu país, i això és normal per tothom, no? Me sembla, cadascú el seu. Me, quan vaig a Montpellier, i Montpellier ara ha canviat molt canviat. Escolta-me, coneix més d'aquí, vas a Montpellier ara. Si vaig a Montpellier, me perdi. A davant Déu, me perdi. I Perpinyà no, Perpinyà, coneixes com la potxa, davant de hasta per cort. Perquè sóc naixit, en fi, sóc naixit de Montpellier i ja m'ho he quedat a Perpinyà, ja 40 anys. I davant Déu, com a ell de Montpellier, quan vaig aquí censat a la vila, m'espanti, a davant Déu, és a l'Amèrica.